Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Avui estem a la Toei Kyoto Studio Park. Les visites culturals de Kyoto ens estan encantant, estem totalment enamorats de la ciutat, però avui també hem volgut dedicar-nos una estona a nosaltres, a gaudir de l'oci de la ciutat, que també n'hi ha molt, i a veure una mica aquest parc temàtic que tothom ens havia dit que era tan espectacular. La veritat és que no hi ha molta gent per ser un parc al Japó, perquè estem acostumats a moltes cues, aglomeracions. Aquest parc està en una zona de Kyoto bastant apartada i la veritat és que sembla que no sigui molt famós. La particularitat d'aquest parc és que, segons hem llegit, és on es gravaven o encara es graven moltes de les pel·lícules de samurais, així que està ambientat en un Japó feudal que és increïble. Entre d'altres, també hi ha exposicions amb moltes altres pel·lícules que s'han rodat aquí. I només entrar també hem vist una exposició de Kamen Rider, que si no el coneixeu, ara veureu les imatges, que ja només d'entrada ha sigut com pam! També hem vist moltes altres franquícies de la Toei, com Bola de Drac, One Piece i tal, que també tenen el seu petit espai. Així que tot això i molt més ho veureu en aquest vídeo si ens acompanyeu fins al final. Ikimasho! Mireu quina ambientació, és molt, molt guai. La veritat és que penso que és una visita que val la pena. La particularitat d'aquest parc també és que, tot i que siguin edificis expressament muntats i que siguin falsos, per dir-ho així, és bonic veure tal i com eren aleshores i que facin la seva funció també et permet traslladar-te en aquest moment. Pel que tenim entès i hem vist, aquí és un lloc on pots llogar i pots disfressar-te tant de samurai, de geisha o de ninja, amb qualsevol cosa que faci una mica de relació amb el que s'ha rodat aquí. Hem entrat a l'interior d'un lloc on passaran coses, No marxeu si voleu veure l'espectacle. Doncs ara sí que sí, comença la transformació. Doncs aquí ens teniu! Txan, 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 txan. Convertits, jo sóc Sakamoto Ryoma I jo? i no sé qui ets tu, però... Jo no sé qui soc, però portes espasa. Una noia samurai. Volies, no? Era la gràcia. Doncs res, em sap molt de greu. Havíem de fer la del guiri i així estem. I ara res, ens anirem a fer unes fotos. Tenim una hora. Una hora. Així que aprofitarem i anirem a veure què podem fer vestits d'època. I ja està. I si algú ens molesta, doncs... Claca-taca, tu. Jo també li puc treure l'espasa, perquè a més és que em porto, mira, fixeu-vos-hi bé, dues, Estic a una de ser en Roronoa, Vols la meva aquesta? Ai, mira, me la puc posar a la boca. Ai, no. En fi, anem a donar una volta, vestits així, i ara us ensenyarem la resta de recorregut. Home, però deixa'm treure la mascareta. Espera, que hi ha spoiler. Vale. On anem ara? Ens dirigim a veure Evangelion.
Jo et gravo i tu entres. Em graves i entro. Sí. Ja. Doncs sí, ens hem fet una foto amb l'Evangelion 01 de tamany, no sé si real, però d'un tamany increïble, i ens ha encantat. I el resultat és aquest. I a tot arreu del parc també podem trobar aquestes ninyis petitetes que estan amagadetes i els més petits s'ho passen la mar de bé trobant-les i fent-se fotos amb elles. Pel que tenim entès, també hi ha diversos espectacles relacionats amb personatges importants de la història del Japó. Però bueno, hauria de ser... Mira allà dalt! NANI?! És un senyor o és una màquina? Acabem de veure un ninja escaquimat John perquè els ninjas existeixen. En aquest parc hi ha fins i tot un cavall i un poni. Doncs aquí estem, i abans de tancar aquest vídeo he de dir que m'ha encantat molt aquest parc, m'està encantant, de fet, ens està fascinant, però veient això que tenim aquí darrere em fa pensar que és com un batibull de coses, no? O sigui, pots anar a samurai, hi ha ninjas, geishas, això, bola de drac, Kamen Rider, Evangelion, Nadal, tot en un mateix lloc. Així que, no sé, m'ha fascinat. A part, evidentment, tota l'ambientació del Japó feudal, etc. No sé, impressions? Una molt bona experiència, que si teniu l'oportunitat de venir, us recomanem que la feu, perquè és immersiva. A part, l'entrada no és molt cara, són 2.400 iens. Sí que és veritat que després, si vols coses extres com això, ho has de pagar a part, però ningú t'obliga a fer-ho. Així que és una experiència que jo crec que podeu gaudir moltíssim. I amb aquesta estampa darrere, nosaltres ens acomiadem per avui. Esperem que us hagi agradat molt aquest vídeo. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials: Facebook, Twitter, Instagram, Twitch i TikTok. Avui aprofitarem que anem així vestits per acomiadar-nos d'una manera més original i, com sempre, moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó! Ara mateix soc molt feliç, o sigui, no havíem trobat l'exposició de Super Sentai, dels Power Rangers de tota la vida, com els coneixem nosaltres, i abans de marxar l'hem trobat, i mireu qui hi ha aquí! I que no falti el nostre amic el Tanuki.